A Softcatalà ens encanta l'arròs. Als Països Catalans, d'arròs en sabem. De Pals i del Delta, de l'Albufera, la Marjal de Pego, de Sa Pobla. I en català només tenim aquesta paraula per a referir-nos-hi, arròs, de l'àrab arrús, una sola paraula i tanta bonicor. A Softcatalà ens encanta l'arròs. El meu arròs favorit és de cap, el que fa ma mare. La meva paella preferida és la de marisc. L'arròs que més m'agrada és l'arròs a banda. És l'arròs blanc en quantitats industrials. Amb pollastre, peix i pèsols, sí. A casa mengem l'arròs amb pèsols. A mi l'arròs que més m'agrada és l'arròs negre. Un arròs caldoset amb bajoques. Arròs mar i muntanya. A mi m'agrada l'arròs amb coses, amb qualsevol cosa. De fet, com no m'agrada l'arròs, és cru. I és que a cadascú li agrada d'una manera. La primera recepta en català amb arròs és del 1324, del menjar blanc, unes postres encara avui típiques a llocs com l'Alguer. Durant segles, els humans hem compartit públicament les receptes i cadascú hi ha afegit el seu toc o ha experimentat en innovacions, contribuint a l'acumulació de coneixement col·lectiu. El 2 d'octubre del 1998 va germinar un altre tipus de llavor. Naixia Softcatalà. Ho feia compartint una altra mena de recepta, el Netscape en català. La primera de tota una trajectòria de traduccions i codi lliure. Per primer cop al món, algú podia navegar en català, gràcies al compromís d'aquelles persones que van invertir el seu temps lliure en benefici de la llengua i la tecnologia. Ara bé, què és Softcatalà? Què és Softcatalà? Per mi Softcatalà és un conjunt de persones que aporten el seu granet de sorra per intentar que viure i treballar en català sigui més fàcil per tothom, des del voluntariat i sempre aportant positiu. Per mi, Softcatalà és i va ser una resposta de la societat civil de persones voluntàries que van decidir donar el seu temps, el seu talent i gent de diferents disciplines que van treballar per un bé comú en pro de la llengua catalana. Un grup de persones que estima molt el català i que vol intentar transmetre aquest amor que al final sentim tots nosaltres doncs a altres persones que també estiguin disposades a estimar aquesta llengua. És l'instrument de què es dota la comunitat lingüística de la llengua catalana per apoderar-se tecnològicament, en un món en el qual hi ha moltíssima competència per segrestar tecnològicament les comunitats lingüístiques. Softcatalà ha estat imprescindible per dotar el català d'una independència i sobirania tecnològiques que altrament haurien estat impossibles i que ens permeten situar-nos al nivell d'altres llengües, no tan minoritzades i amb molts més recursos. És un grup de persones molt craques que treballen desinteressadament per la llengua i això té molt de valor. Al cap i a la fi, treballar per la llengua i la tecnologia i fer-ho accessible per a tota la gent també és treballar un poc per la igualtat d'oportunitats, que totes les persones puguem gaudir de la nostra llengua a tots els àmbits, no? Softcatalà per mi és una eina per la descolonització lingüística i tecnològica dels països catalans. Jo crec que el més important de Softcatalà i el que va fer que em decidís a col·laborar-hi és que promou l'ús del català a la informàtica i les noves tecnologies i també valoro molt els recursos que ofereix. Softcatalà és una colla d'amics que ens hem conegut a Softcatalà. Bàsicament el que fem és traduir i fer coses per la llengua des del voluntariat. Abans de pertànyer a Softcatalà, per mi eren una comunitat d'usuaris que traduïen aplicacions informàtiques al català, cosa que en els 90 estava molt poc vist. Quan vaig entrar a ser membre de Softcatalà van convertir-se en una colla d'amics interessats pel mateix objectiu, una mateixa causa. Ara ja s'han convertit en una família. Per a mi, Softcatalà és una història d'amor cap a la nostra llengua i les coses ben fetes. El Softcatalà no és un traductor, tampoc és un corrector. Softcatalà és molt més. És una història de generositat perquè des de fa 25 anys, de manera desinteressada, voluntaris de moltes disciplines treballen perquè això sigui possible. I també és un grup de persones, amants de la llengua, apassionats per la tecnologia, que tenen
pareix que tenen molt de temps lliure, però no, mai tenim prou temps lliure i que en el poquet que tenim doncs, fem històries. Softcatalà és sobretot un grup de gent increïble, un grup de gent que dedica el seu temps lliure a millorar la vida de tots els catalanoparlants i un grup de gent del que aprens moltíssim cada dia. És essencialment això, aquest ímpetu, aquest desig de poder viure normalment i plenament en català. «25 anys després d'aquella primera llavor, els nostres dispositius són plens d'aplicacions en català. Moltes gràcies a un munt d'activistes que se'ns han anat afegint al llarg del camí. Però la tecnologia canvia cada dia i els parlants de llengües amenaçades no podem descansar. És per això que també hem desenvolupat tecnologies lingüístiques, traductors automàtics, correctors gramaticals. Fins i tot hem fet un podcast per explicar la nostra feina. I tot sense subvencions públiques, sempre amb el mateix compromís. Posar al servei del nostre poble un ecosistema d'aplicacions lliures, ètiques, en català. Aquests són els ingredients de la nostra recepta. Bé, aquests i arròs. Molt d'arròs. Que bona és la llengua. I visca l'arròs!